Hola, soc Birgit Euler, violinista. Hola, soc Juanjo Mercadal, clarinetista, els dos de l'orquestra al Liceu. Compartim amb vosaltres Oblivium d'Astor Piazzolla. La dediquem a totes aquelles persones que ho estan passant malament, les persones que els estan cuidant, personal sanitari, amb el desig de que això passi quan abans i que ben aviat puguem tornar a la normalitat. Els músics del Liceu amb tu.